tarda a tots i a totes. Benvinguts al nostre canal televisiu. Jo em dic Júlia Guzmán. I jo soc la Laia Fuentes. Nosaltres som de Sa Colomina, som de tercer d'ESO. I avui anem a parlar sobre la prevenció de les malalties infeccioses, ja que ha hagut una gran pujada dels casos d'aquestes malalties. Però abans de començar m'agradaria aclarir una petita definició sobre les malalties infeccioses, ja que constitueixen un risc molt important cap a la nostra salut. Tenen com a objectivitat reduir l'aparició de les infeccions i evitar les més greus. El que nosaltres recomanem és adoptar uns hàbits saludables cap a la nostra vida i seguir un programa de vacunació. Ara mostrarem els vídeos de prevenció per via cutània. És molt important netejar-se les mans. Ai, m'he tallat. Pues pensa que has de desinfectar-te molt bé la ferida perquè no agafis ninguna malaltia. Per la prevenció de malalties a través de la pell, és a dir, de manera cutània, és molt important la vacunació, ja que hi ha vacunes específiques per a aquests casos. Ara la Marta s'està mostrant com prevenir les malalties de l'aparell respiratori. És molt important ventilar els ambients diàriament. Com sempre, és molt important rentar-se les mans. I per últim, recordeu cobrir la boca i el nas abans de tossir o estornudar. A continuació veurem els vídeos de prevenció d'enfermetats per via d'un objecte. No contreure malalties a través d'un objecte. És molt important evitar deixar objectes a una altra persona i usar els teus propis objectes. Una pregunta, em deixes el teu bolígraf un moment, per favor? Sí, clar, però en recordat el que vam parlar a classe? Abans de deixar-nos qualsevol objecte, l'hem de desinfectar per si a cas. Vale, jo no duc desinfectant. Tranquil·la, jo sí. Us explicaré les mesures de prevenció de l'aparell reproductor. És molt important utilitzar protecció i que estigui ben posada i que no sigui reutilitzada. És molt important tenir una bona higiene. En primer lloc, veurem els vídeos de prevenció de transmissió de l'aparell digestiu. És molt important rentar-nos les mans abans de menjar i després anar al bany. Com sempre, tenim que desinfectar les fruites i verdures abans de menjar-les. I per últim, no beure diverses vegades una ampolla de plàstic. I ara, per últim, la nostra companya Andrea ens mostrarà la prevenció de transmissors portadors del patogen. Que pesada aquesta vella. Següent. Hola, bon dia. He portat el meu gos per a la seva vacunació. Perfecte, tenies cita, no? Sí. Perfecte. Pues ara li farem tot.
A veure... L'anem a vacunar. Ja està el teu gos vacunat. Mare meva, quants de moscats. Que he trobat el meu repel·lent de moscats.